És possible compatibilitzar el turisme i la conservació de la natura? La sobrefreqüentació als espais naturals planteja reptes ambientals i socials, especialment en territoris rurals afectats per la despoblació. És en aquest context que neix el projecte Flow for Bio, un projecte que impulsa un model de turisme forestal sostenible per conservar la biodiversitat, reactivar l'economia local i donar resposta al repte demogràfic. El projecte ha comptat amb la participació de 4 entitats ambientals: la Fundació EMIS, el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, la Fundació Trenca i SEO BirdLife, amb la col·laboració de la Diputació de Girona i el finançament de la Fundació Biodiversidad del Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, en el marc del Plan de Recuperació, Transformació i Resiliència finançat per la Unió Europea. Des de Fundació EMIS hem coordinat el projecte Flow for Bio i hem liderat les accions de formació d'informadors ambientals i també les accions de transferència, tant de transferència del coneixement amb aquest simposi i amb l'organització de tallers, com de transferència tècnico-política per transferir els resultats del projecte als gestors i a les administracions de tots els espais naturals on hem treballat. La base científica del projecte ha estat clau per entendre com respon la biodiversitat a la freqüentació humana. El Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, com el seu propi nom indica, el que ha intentat fer és aportar ciència i, per tant, la base d'evidència sobre la qual construïm una mica tot el relat aquest de l'impacte de la freqüentació humana sobre els elements de biodiversitat a conservar en aquests espais naturals protegits. I això ho hem fet a través d'aplicar una metodologia de seguiment que ens ha permès analitzar quina és la resposta de les espècies de fauna a diferents graus de freqüentació humana en aquests espais. El projecte també ha permès aterrar la metodologia al territori, treballant de la mà dels agents locals. Fundació Trenca dins del projecte Flow for Bio el que ha portat és sobretot poder aterrar el projecte, que és a nivell de Catalunya i altres comunitats autònomes, a la província de Lleida de la mà de tècnics de l'entitat que coneixen el territori i coneixen també els agents locals i les administracions. SEO hem treballat en 3 equips diferents. Un equip que hem portat més els temes relacionats amb el disseny del perfil del turista. Hem tingut pes també des de l'Oficina Tècnica del Delta de l'Ebre en la gestió en les mesures que s'han aplicat de gestió i de participació de residents en el Parc Natural dels Ports. I finalment també ens ha tocat tota la replicació de les accions en 10 espais naturals distribuïts en 5 comunitats autònomes. Flow for Bio s'ha dut a terme en 4 espais naturals de Catalunya: l'Espai Natural Protegit de l'Alta Garrotxa, el Parc Natural del Montseny, la Reserva Nacional de Caça de Bou Mort i el Parc Natural dels Ports. Estem molt contents que EMIS hagi pensat en l'Espai Natural Protegit de l'Alta Garrotxa per fer aquest projecte, perquè per nosaltres és molt important comptar amb evidència científica a l'hora de fer les ordenacions i les regulacions de les activitats de lleure. Ens aporta tota una sèrie de dades que són clau per la gestió del nostre dia a dia. És completa i molt ben pensada i estem contents també d'haver participat en aquests projectes pilot que estan portant a terme amb un espai singular com és el Parc Natural del Montseny, concretament la Vall de Santa Fe. La comunicació, en el sentit ampli, és fonamental per poder regularitzar i sensibilitzar adequadament a la població que ens visita. Doncs durant aquests 2 anys de projecte Flow for Bio a la reserva de Bou Mort s'han fet unes grans tasques de gestió forestal que ha permès obrir grans clarianes que milloraran la pastura dels animals de la reserva i també reduiran els riscos d'incendi. I per la part social, la formació d'informadors ambientals ens ha ajudat a fer una diagnosi més fina i més acurada del tipus de visitant que ens visita a la reserva durant el període de brama. Un dels grans valors del projecte Flow for Bio ha estat la seva capacitat de replicació en espais forestals diversos, tant en diferents províncies de Catalunya com en altres comunitats autònomes, adaptant-se a realitats territorials amb recursos i models de gestió diferents. Aquesta flexibilitat ha permès aplicar la metodologia en múltiples contextos, replicant part de les accions en espais naturals protegits d'Astúries, Aragó, la Comunitat Valenciana, les Illes Balears i les Illes Canàries. Visitem els espais on s'ha fet la rèplica del projecte en les comunitats autònomes per fer les reunions i compartir els resultats del projecte i poder també amb els tècnics i polítics de cada espai i compartir les lliçons apreses en el projecte i els reptes que ens hem anat trobant. Bueno, aquí en Canarias hemos hecho las réplicas del proyecto Flow for Bio, hemos hecho las encuestas a residentes, a visitantes, las reuniones participativas con vecinos y el análisis de cámara de fototrampeo.
Bueno, pues el proyecto es súper interesante con la metodología que están empleando porque sin duda va a aportar muchos datos de cómo se usa nuestro espacio y eso sin duda nos va a dar un conocimiento de la influencia que va a tener sobre la vida silvestre y cómo conservarla. Es un proyecto muy importante porque gracias a él se concilian dos voces, ¿no? Las voces de las personas que viven y visitan estos espacios naturales protegidos, pero también las voces de los animales que habitan dichos espacios. Com a part de les accions de transferència de coneixement i coincidint amb la part final del projecte, els dies 4 i 5 de desembre es va celebrar el primer simposi d'Ecologia del Lleure, al Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona, amb la participació de centres de recerca com el CREAF, el CTFC, l'INEF i l'ICRA. La Generalitat necessita espais com aquest de trobada, d'intercanvi d'experiències i que ens permet connectar projectes, experiències exitoses, persones, múltiples mirades i implicació i teixir aquestes aliances per donar resposta en la gestió d'aquests espais naturals protegits. Per tant, o ho fem entre tots o no trobarem la solució. La freqüentació té dimensions molt diverses i per tant no es pot abordar només des de la visió ecològica o la visió econòmica o la visió legal, sinó que cal una multiplicitat de visions per intentar abordar-ho d'una manera holística, que és el que s'ha de fer. La gestió de determinats espais o els espais naturals en general cada vegada presenta nous reptes que poden tenir un abordatge des de diferents enfocaments. Compartir aquests diferents punts de vista amb aquests reptes que se'ns plantegen sempre és interessant i contribueix a enriquir el treball al final. Des del febrer de 2024 fins al desembre de 2025, el projecte Flow4Bio ha aconseguit desenvolupar una metodologia i estudi de l'impacte de la freqüentació en zones forestals de Catalunya mitjançant l'ús de càmeres de fototrampeig i gravadores, la contractació de 12 persones i la formació de 45 més com a informadors ambientals en espais naturals, el desenvolupament d'una metodologia replicable per l'anàlisi i la planificació dels espais forestals sobrefreqüentats i l'elaboració d'11 plans de gestió de l'ús públic en 5 comunitats autònomes realitzats a través de processos de participació ciutadana. Ara és un futur, tenim moltes ganes de seguir treballant en estudiar l'impacte de les activitats recreatives sobre els espais naturals i fer-ho no només en l'àmbit forestal, sinó en altres àmbits que també són molt fràgils, com els cursos fluvials o les zones humides. Des d'un punt de vista de recerca, ara hem vist que la fauna respon a la massificació d'aquests espais i penso que a partir d'ara el que ens hauríem de centrar potser és en veure quins els llindars de tolerància, intentar mirar a veure fins a quin punt de freqüentació poden tolerar les diferents espècies de fauna respecte pel que fa a la massificació i per una altra banda el que caldria començar a analitzar és veure com deficients són les mesures de regulació o de contenció d'aquesta massificació pel que fa a la fauna. És molt important seguir treballant aquests temes a nivell de xarxa, com s'ha fet amb aquest projecte d'entitats d'arreu del territori i amb la part de replicar també amb altres comunitats autònomes i sobretot també seguir amb els processos de participació que ja s'han començat perquè és important també tenir en compte les comunitats locals en tots aquests processos. És un projecte que ens ha obert a entendre que l'ús públic en els boscos i la hiperfreqüentació és una problemàtica que s'ha d'abordar amb els gestors del territori, amb la població local i que tenim eines tecnològiques que ens permeten mesurar-la. És, sens dubte, un projecte pioner que obre camí a un futur molt llarg amb el tema de la sobrefreqüentació en els espais naturals forestals. Flow4Bio obre camí cap a una nova manera d'entendre l'ús públic dels boscos, una gestió basada en el coneixement, la participació i el respecte per la biodiversitat i les persones.